Molt bon dia a tothom. Benvinguts al Museu Nacional d'Art de Catalunya. Estem molt contents d'acollir la presentació en aquest acte d'un projecte jo crec que molt, molt important, que després us explicaran. Honorable consellera de Cultura, honorable consellera de Salut, moltes gràcies per venir. Director General de Patrimoni, doctor Ramos Quiroga, Josep Maria Argimon de l'Institut Català de Salut, el Guillem de FAC, que és el coordinador de l'estratègia LICS. Benvinguts tots. Jo només estic aquí per donar la benvinguda en nom del museu i també representar un conjunt molt gran de museus d'arreu del país que participen en aquest projecte. Ells us explicaran el projecte i després les conselleres també faran una valoració i clouran l'acte. Deixeu-me dir només que aquesta és una línia que va començar fa temps, que tant des de l'àmbit de la salut com des de l'àmbit de la cultura hem identificat clarament aquesta connexió, aquesta potència, els espais patrimonials, l'art, ajuda, pot ser molt important pel benestar de les persones, pel benestar de tothom, i això té una línia, si voleu, més abstracta conceptualment i una més ja rigorosa, més mèdica, on estem treballant amb més intensitat. El museu té un projecte en aquests moments en actiu que també lidera el doctor Ramos Quiroga de tractament d'estrès posttraumàtic en un col·lectiu de dones migrades que estem especialment orgullosos de poder servir en aquesta línia. Ja sabeu, fa temps que parlem del museu social, el museu és per tothom, el museu és inclusiu, el museu és un espai de participació, és un espai públic i vol dir que no pot excloure ningú. Per tant, entre les moltes funcions del museu, aquesta jo crec que és una, convertir-se en un espai de salut. Hem passat uns mesos tots molt complicats. Un projecte com aquest pel col·lectiu de professionals de la salut que ha estat sotmès a una pressió i a unes dificultats extremes i que nosaltres estarem superfeliços de que vinguin aquí i aprofitin els recursos que el museu els hi pot donar per relaxar-se, per desconnectar, per empoderar-se, en general per conversar amb un mateix, no? Que és una cosa que el museu pot facilitar. Jo crec que hi ha una cosa extraordinària, aquí hi ha el Museu de Cerdanyola, hi ha el Museu de Sitges, hi ha Pau Casals, igual em deixo algú. Aquest projecte, ja ho veureu, cobreix des de la Vall d'Àneu fins a Tortosa, passant per Barcelona i passant per Lleida i alguns altres llocs. Jo crec que és molt important, és una altra cosa que en el cas del Museu Nacional ens hem posat sí o sí en el cap i al departament, jo crec que també, aquí hi ha la Elsa, la consellera, per afirmar-ho, que és treballar amb aquesta visió de país. Estem fent les col·leccions de país i estem fent els projectes de país. I aquest és molt interessant veure com museus molt diferents, de tamanys molt diferents i de temes molt diferents, poden prestar aquest servei. Així que gràcies a tots per venir, és un plaer, gràcies conselleres. Passo la paraula a la taula, no sé qui comença, Josep Maria. Moltes gràcies, Pepe. En primer lloc, agrair l'assistència i aquesta taula intentarem ser breus però concisos i poder explicar aquest projecte. I concretament, abans d'explicar el projecte específicament, sí que voldríem una mica posar en context tot el que és l'estratègia d'Arts en Salut, Arts in Health, de l'Institut Català de la Salut, en el sentit que deia el PP, de passar de la que és un aspecte més abstracte a un aspecte molt, molt pràctic, amb l'exemple que abans ha donat doncs, de l'estrès posttraumàtic de determinades de col·lectiu de dones migrades, que en aquests moments estem en fase d'avaluació, però també tot el conjunt de projectes que s'han endegat i alguns d'ells que en aquests moments estan en fase de disseny. Per tant, Guillem, sisplau, quan tu vulguis. Bon dia, autoritats. Avui és un gran dia per molts motius, però per anar directament al gra, jo crec que el món aquest de les arts en salut, no? Clarament volem demostrar doncs, que, com deia el director de l'ICS, doncs, que té una aplicació pràctica en els reptes de salut de la comunitat. Jo faré una molt breu introducció sobre de què estem parlant. Quan ens referim a arts en salut, ens referim a un àmbit internacionalment es coneix com Arts in Health. Hi ha una miqueta al principi ja està superat ara, no?, de debat conceptual de què volia dir. Nosaltres fem sempre la diferència de que no estem parlant d'arts i salut, sinó que estem parlant d'arts en salut. En anglès no seria arts and health, sinó seria arts in health. La diferència és significativa, és a dir, perquè no estem parlant amb aquest tipus de projectes d'una, entre cometes, simple juxtaposició dels àmbits de la cultura o de les arts amb l'àmbit de la salut, sinó que fem un pas més enllà. Aquest pas més enllà, no?, que podríem dir de les arts i salut a les arts en salut, el podem definir de diverses maneres, però molt sintèticament el que ho basem és, primer, que ha d'haver-hi un objectiu clar, específic i delimitat de salut.
no val dir, bueno, doncs no, has de concretar exactament. En aquest cas, doncs anem, com parlarà després el doctor Ramos Quiroga, doncs amb uns objectius de salut molt delimitats. Aquest és el primer punt. El segon és que ha de ser una intervenció realment co-creada. És a dir, ha d'haver-hi un equip de l'àmbit de les arts i un equip de l'àmbit de la salut que de forma conjunta treballin per donar resposta a aquest objectiu de salut. És a dir, no ens serveix la típica, doncs, una exposició que surt una mica allò, doncs, seria en el món de la cultura, doncs, quan es fa una escultura que la pots fer site-specific o simplement tu la tens i la intentes col·locar a qualsevol lloc. No, no, és un projecte que ha d'anar relacionat i ha d'estar co-creat relacionat amb aquest objectiu de salut i sobretot que permeti sumar les experteses dels professionals dels diferents àmbits, del de la cultura i del de la salut. El tercer punt és que, relacionat, tots estan evidentment relacionats, el tercer punt és que això, aquest objectiu de salut i aquesta intervenció s'ha d'avaluar d'una forma rigorosa. Ha d'haver una avaluació molt rigorosa, bàsicament amb una sèrie d'indicadors que a la fase de disseny has d'haver establert relacionats, evidentment, amb l'objectiu de salut, que pot ser un primari i objectius secundaris, evidentment, però aquest procés ha de ser rigorós. I el tercer és doble, és que un cop hi hagin els resultats, aquests resultats s'han de difondre. I s'han de difondre a dos nivells. A nivell científic, és a dir, amb una publicació que permeti ampliar la base d'evidència d'aquesta intervenció i després una comunicació més comunitària o relativa al col·lectiu objecte de la intervenció. Per exemple, si es fa una intervenció comunitària per l'obesitat infantil, doncs en aquest col·lectiu s'ha de fer un retorn d'aquest projecte. Per tant, aquestes són les quatre potes que per nosaltres diferenciem el que és arts i salut amb el arts en salut. Aquest, com dèiem, és un àmbit que a nivell internacional doncs, fa temps que se li està donant voltes, però ara ha fet un pas endavant, sobretot també de legitimitat, si es vol, amb un informe publicat molt recentment, o sigui, un evidence report de l'OMS, de la mateixa OMS, que després d'analitzar més de 1.200 estudis, 1.200 publicacions relacionades amb intervencions d'arts en salut, treu unes conclusions que clarament especifiquen que les arts efectivament poden tenir un paper molt important a la salut de les persones i les comunitats a nivell tant de prevenció, promoció, com també tractament i gestió. Per tant, tots aquests elements són els que ens han fet, doncs, com a Institut Català de la Salut, com a Departament de Salut, situar-nos a l'avantguarda en la incorporació d'aquestes estratègies que tenen, evidentment, un punt, com deia abans, també molt comunitari, molt arrelat, molt entès en la salut, també la salut en totes les polítiques, és a dir, una salut com a element transversal de la societat i, per tant, aquesta aproximació, doncs, després el director i segur que la consellera faran referència, ens interessa molt perquè el que estem fent és entendre les institucions culturals com a actius comunitaris de salut. Un actiu comunitari de salut, un actiu de salut, el que és qualsevol aquest element que permet o que pot tenir o pot jugar un paper, positiu o negatiu, en aquest cas positiu, bueno, el que sigui, un paper en la salut de les persones. Nosaltres entenem, a punt de partida, és entendre les institucions culturals, els recursos culturals, com a actius comunitaris de salut, que si són convenientment activats, amb aquesta metodologia que he esbossat molt breument al principi, poden donar aquests resultats. Aquest és el plantejament que fem. Gràcies, Guillem. I abans de donar la paraula al doctor Ramos Quiroga, si alguns elements també de context en el sentit del que és l'Institut Català de la Salut, aquesta és una iniciativa que neix de l'Institut Català de la Salut, conjuntament i en col·laboració amb el Departament de Cultura, i des d'aquesta perspectiva ens plantejàvem, amb tot el que havíem o amb el que hem passat durant aquests 3-4 últims mesos, doncs, quines iniciatives podíem tirar endavant. Una de les coses que també havíem notat i que havíem parlat precisament amb el doctor Ramos Quiroga en algun moment és que els professionals sanitaris o que treballen en centres sanitaris, tot i tenir a l'abast la consulta, el suport professional, doncs es consulta poc. Tenim com la sensació de fortalesa o pensem que possiblement sigui un signe de feblesa el fet de consultar, el fet de dir doncs, si estàs o no estàs amb un distrés
emocional. I des d'aquesta perspectiva, i tenint en compte que ja portàvem aquests 2 anys de treball d'Arts in Health, vam pensar que aquesta podia ser una iniciativa, una bona iniciativa, perquè aquelles persones que d'alguna manera tinguessin aquesta reticència poguessin iniciar un pas endavant o fer un pas endavant amb una iniciativa com aquesta, que és, després us explicaran, doncs, senzilla però reconfortant segur. I a la vegada també aquest, ho hem de dir, és un projecte pioner, és un projecte pioner relacionat amb Covid-19, i també a la vegada el que nosaltres aquí ens plantejàvem era no només adreçant-nos als professionals sanitaris, evidentment a tots els professionals que treballen en centres sanitaris, a tots, no només els de l'Institut Català de la Salut, evidentment, i que fos una activitat, i aquí hem d'agrair tota la col·laboració dels museus, alguns d'ells estan aquí, doncs que fos una activitat gratuïta, molt important, anònima, l'únic que haurem de fer és ensenyar la nostra credencial, només això, ningú ens anotarà nom, cognom, si venim de Vall d'Hebron o venim d'un altre centre, ningú. I des d'aquesta perspectiva, a la vegada, el que sí, un cop feta tota l'activitat, qui vulgui, també de manera absolutament voluntària i també absolutament anònima, podrà fer l'avaluació, perquè un dels aspectes molt importants, com ha explicat en Guillem de Fac, és precisament l'avaluació. Nosaltres volem que això sigui, tota aquesta estratègia d'Arts in Health, que sigui una estratègia rigorosa i amb mètode. I, per tant, dintre d'aquest rigor i d'aquest mètode, vol dir l'avaluació. Arts in Health tampoc no és un element que sigui, com explicava molt bé el Guillem, un bolet. Tenim un passat darrere i l'exemple que hem comentat abans del doctor Ramos Quiroga és prou important. Tenim en aquests moments també, o teníem més ben dit, i ara continuem, reprenem, abans de la Covid, teníem doncs, el disseny ja molt avançat amb 3 centres d'atenció primària, concretament a Figueres, a Cerdanyola i a Cardedeu, i el director del Museu d'Art de Cerdanyola ens acompanya, com altres directors que haig d'agrair altre cop la benvinguda d'aquesta iniciativa i la receptivitat d'aquesta iniciativa. I a la vegada també, com deia abans, dintre de tot el que és el tsunami que hem tingut del Covid, no només pensem en les persones que treballen en centres sanitaris, sinó que tenim en aquests moments un projecte, que ara no avançarem, però sí que tenim un projecte de rehabilitació per determinats malalts, malalts molt concrets amb Covid-19, i també a través de manifestacions artístiques, que en aquests moments ara no podem avançar, perquè sí que és necessari doncs, que la situació, en aquest sentit epidemiològica, s'estabilitzi una mica més. I, per últim, i acabo ja, dintre del que és aquesta estratègia d'Arts in Health, nosaltres, en l'Institut Català de la Salut, tenim el que en diem el PADX. Els PADX són grups d'expertesa formats per professionals de diferents àmbits, bàsicament de l'atenció primària i de l'hospital, que són diguéssim, els àmbits en què nosaltres tenim competències, on tractem de generar evidència, coneixement en diferents àmbits. En tenim 23, ja des de fa 4 anys, 23, i en tenim, doncs, per posar alguns exemples, de malalties minoritàries, de la sida, pediatria, el que vostès puguin imaginar. Són aquells grups d'expertesa, insisteixo, que generen evidències i guies de pràctica clínica, que quines són les bones pràctiques clíniques que nosaltres hem de seguir per atendre a les persones que van als nostres centres. Moltes vegades aquestes bones pràctiques s'estenen també o s'adopten també per tot el conjunt del sistema sanitari. En aquest sentit, nosaltres obrim, hem dit abans que en teníem 23, obrim el 24, el PADX24, el grup d'expertesa que és el d'Arts in Health. És a dir, nosaltres pensem que això no pot ser una iniciativa
aïllada de l'estratègia general del que és generació de coneixement, evidències i avaluació d'aquest coneixement i evidències, i per tant obrim aquest nou PDX, que de fet es nodreix del grup promotor i que també, de manera una mica excepcional, però això ja està bé, està bé, i que segurament haurem també de pensar en altres àmbits, estarà format per persones, diguéssim, del món de la salut i també del món de la cultura, com en aquests moments està format també el grup promotor, i que en principi estarà dirigit pel doctor Ramos Quiroga, que és la persona que ens dirigeix també tot el grup. Res més, ara el Toni us explicarà exactament en què consisteix la iniciativa, que veureu que és molt senzilla, però que segur que per moltes persones, serà molt gratificant. Gràcies, doctor Gimón, gràcies, Pepe, per la benvinguda, i gràcies a tots vosaltres per ser avui aquí. Bé, com s'ha dit, aquesta és una iniciativa que en el fons el que promou és la resiliència, el benestar i sobretot tenir mesures molt preventives de cara de poder apoderar els professionals de la salut que durant tot aquest temps que hem viscut doncs, de crisi doncs, han patit unes situacions emocionalment molt intenses i sobretot està adreçat a aquelles persones doncs, que puguin tenir aquesta necessitat i de vegades costa donar un pas per fer una consulta en un centre sanitari o fins i tot a la consulta dels companys dels centres on treballen. I insisteixo que amb tota una sèrie de mesures que hem vist que tenen una eficàcia en d'altres àmbits, doncs aplicar-les i fer aquest maridatge que nosaltres considerem d'alt interès, que és doncs, la combinació d'arts i salut. Veureu que en el fons el que proposem és que d'una manera espontània les persones a prop dels seus centres de treball, d'on visquin, trobin un d'aquests 16 museus arreu de tot el país i que d'alguna manera puguin, amb una sèrie d'obres d'art que han estat seleccionades prèviament en cadascun dels museus, doncs a través d'una llibreta, un llibre que forma part del projecte, el Recuperat 19, puguin fer tot un trànsit, un camí al llarg del museu que els hi permeti aprofundir en tècniques de respiració, en tècniques també de control de les emocions, per tant, que ells puguin d'alguna manera també expressar aquests sentiments a través d'una sèrie d'accions que els proposem, tant d'escriptura com de dibuix o fins i tot una petita eina de papiroflexia que poden tenir al final de tot, que tot plegat serveixi perquè ells puguin trobar un espai de tranquil·litat i poder manegar, insisteixo, amb tècniques que han estat seleccionades amb el grup d'experts que tenim a l'Hospital Vall d'Hebron i que el teniu aquí, està liderat per la doctora Aguila Fidel, que és psicòloga clínica del nostre departament de psiquiatria de l'Hospital Vall d'Hebron, i intentem, d'alguna manera, doncs, aquestes eines psicològiques, emmarcar-les en el context de l'obra d'art i en el context del museu, que sigui un espai doncs, de calma, de tranquil·litat, i que no sigui només un punt d'entrada, només amb una acció, amb un dia per fer la llibreta, sinó que pugui ser un punt de tornada quan el professional, la persona que treballa en l'àmbit de la salut ho requereixi. Probablement està enfocat a una immensa majoria de treballadors. No són els treballadors i les treballadores que tenen simptomatologia més greu. Parlem d'accions preventives, de simptomatologia lleu, però que sabem que encara que sigui lleu pot ser suficient com per desencadenar més endavant aquesta sensació de burnout, aquesta sensació doncs, moltes vegades també de depressió més intensa. També hi haurà, i em consta que s'estan fent accions, per tots aquells professionals que segurament tindran unes necessitats clíniques més estàndard, més intenses per la gravetat, una atenció especialitzada, doncs fer focus a tot plegat i des de diferents accions. Els professionals de la salut mental estem fent doncs, posicionaments per tal de tenir els recursos suficients per poder atendre correctament els nostres companys i companyes doncs, que ho necessitin també. Moltes gràcies.
Bon dia i ben trobats en aquest auditori del Museu Nacional d'Art de Catalunya. És un goig poder ser aquí. Primer, és un goig poder ser consellera de Cultura de la Generalitat de Catalunya. Aquesta és la primera. La segona és poder ser aquí, en el MNAC, que és el nostre Museu Nacional d'Art, acompanyada de la consellera de Salut, Alba Vergés. I és important, penso, que aquestes dues conselleres es trobin moltes vegades juntes en actes perquè són dos pilars fonamentals de la societat catalana. És evident que la salut és importantíssima, sense salut no som res, no podríem fer absolutament res i, per tant, la salut és el més important. I aquesta és una obvietat, ja ho sé, però és un principi tan bàsic, que el considero fonamental. Però la cultura és tan fonamental i tan essencial com la salut. Sense la cultura no seríem el que som, ni tan sols tindríem la Generalitat de Catalunya, perquè la cultura i la llengua és el fonament de nosaltres mateixos. I per això penso que és tan important que salut i cultura anem juntes, en aquest cas ho puc dir, perquè el gènere és femení, anem juntes i ens coordinem en moltes activitats. I per tant, cada vegada que coincideixo amb la consellera Vergés, a part dels dimarts, el Consell de Govern, penso que manifestem aquesta dualitat d'aquests dos pilars fonamentals per a Catalunya. Aquest acte, en el qual hi som totes dues, penso que també és un acte d'homenatge a totes les persones que han mort durant aquesta epidèmia, però d'homenatge a totes les persones que són els sanitaris que han salvat tantes vides. I per això vull fer-ho al començament d'aquesta meva intervenció. Vull fer un homenatge a tots els sanitaris que han estat a primera línia ocupant-se de salvar-nos les nostres vides. Però al costat dels sanitaris que salvaven les vides de tots els catalans, hi havia també la gent de la cultura, que salvava les nostres ments i els nostres esperits quan érem tancats a casa durant aquests mesos del confinament. I això ha estat un discurs que he anat fent durant totes les meves compareixences i les meves converses amb tots els sectors culturals. Els hi donava les gràcies per tot el que estaven fent, salvant-nos les nostres ments i els nostres esperits, perquè estàvem tancats a casa. I tancats a casa ens poden venir tota mena de mals. La solitud és el primer. Encara que estiguis acompanyat, també la solitud és a vegades un factor dolent per a cadascun de nosaltres i veure morir la gent del teu voltant és un altre factor que és determinant perquè la nostra salut mental en tingui conseqüències. N'hem sortit gràcies a tots els sanitaris i a la bona gestió del Govern de la Generalitat de Catalunya, deixeu-m'ho dir també. N'hem sortit i ara ens estem desconfinant i desescalant a una velocitat que a vegades em fa una mica de vertigen. Hi ha molta gent que porta mascareta, hem de portar mascareta, jo ara no em porto, però em porto sempre, i hem de ser molt prudents per continuar salvant vides, per no contagiar-nos i no fer aquestes cadenes de contagi que tan bé ens ha explicat la consellera Vergés
durant tot aquest temps. I li hem fet cas, perquè som un país responsable. Cadascun de nosaltres som responsables de nosaltres mateixos i de tot el que tenim a darrere, perquè si ens contagiem nosaltres és com el dòmino. Si les peces del dòmino estan una mica més separades, doncs mira, cauran soles, però no tocaran els altres. Per tant, la responsabilitat també l'ha sabut transmetre la consellera de Salut al costat del conseller Buch i al costat del president de la Generalitat, que ens ha guiat durant tot aquest temps. Per tant, en aquesta compareixença que fem nosaltres dues per unir salut i cultura, o cultura en la salut, penso que era la meva obligació dir tot això que acabo de dir. No és la primera vegada, com ja han destacat les persones que m'han precedit, i els vull donar les gràcies per la iniciativa i per tot el que han fet i per tot el que han dit, no és la primera vegada que salut i cultura van juntes, sinó que ja han col·laborat en anteriors edicions de projectes comuns. Projectes comuns que s'han realitzat gràcies a l'expertesa de l'Institut Català de la Salut i del doctor Ramos, que també ens ha parlat, però també gràcies a la feina del Departament de Cultura. I ara voldria agrair a tot el Departament de Cultura que ha sabut posar-se d'acord i coordinar-se també amb el Departament de Salut per portar a terme aquestes iniciatives. I vull fer-ho destacant la feina de la directora general de Patrimoni Cultural, l'Elsa Iber, que és la persona que s'ocupa dels museus, perquè, i la Magda Gassó, que també és aquí amb nosaltres, perquè han estat els museus, però també els centres d'art, els que han col·laborat amb Salut per ajudar a les persones que tenen dificultats a curar el seu esperit, a curar la seva ment. Aquesta iniciativa que presentem avui és una iniciativa justament per ajudar a totes aquelles persones que ens han salvat les vides durant el confinament. Tots aquests sanitaris que han dedicat les 24 hores del dia, cada dia de cada dia, a intentar de salvar les vides de tots els catalans. Això, si per nosaltres que estàvem tancats a casa, confinats, teletreballant, ja era difícil de portar, aquesta primera línia de salvar les vides de les persones d'una manera real, no només les ments, sinó les vides, això ha hagut d'estar duríssim. I per tant, penso que és la millor iniciativa que tornem a col·laborar Salut i Cultura justament per ajudar aquestes persones que ens ho han donat tot. La cultura també ho ha donat tot des de les xarxes i hem d'ajudar a salvar la cultura. I ara deixeu-me que faci aquest spot, entremig. Hem d'ajudar a salvar la cultura, rescat cultura. Però fixeu-vos que la cultura torna a continuar ajudant a salvar les ments i els esperits de tots els catalans. I aquesta iniciativa tan primera, tan d'avantguarda com han destacat ells, és importantíssima, perquè la cultura continua sent també a primera línia per ajudar a salvar a tots aquells que han estat a primera línia salvant les nostres vides. Per tant, és un dia, sempre que em trobo amb la consellera de Salut, he de dir el mateix, és un dia joiós perquè els nostres projectes conjunts són grans projectes de país, també ho han dit ells, que són grans projectes de país. I no només de la ciutat de Barcelona, sinó que ja veieu que hi ha ara mateix ja 16 museus escampats per tot el territori català, dels 116 que tenim registrats, és a dir, que el recorregut pot ser encara molt més llarg, però 16 museus ja participen en aquest projecte, la qual cosa també m'omple de joia que 16 museus hagin volgut col·laborar amb aquest projecte. I penso que tots, 116 i tots els petits museus, segur que també volen col·laborar, el que passa que hem de posar sempre unes portes al camp. Bé, tot això és el que voldria posar en valor avui i penso que hem de continuar col·laborant Salut i Cultura
i sabeu que tindreu sempre el Departament de Cultura al vostre costat per ajudar a salvar les ments, perquè aquest és el discurs que aquesta consellera de Cultura creu. La cultura ens salva. Llegim un llibre, ens hi trobem identificats i ens coneixem una mica més nosaltres mateixos i ens aïllem del nostre entorn dolent i ens salvem. Escoltem una peça musical i ens passa exactament el mateix. Venim als museus. Des del dia que van obrir els museus, la consellera de Cultura ha volgut anar a tots els museus que obrien perquè penso que hem de donar suport als museus. I el fet que el Departament de Salut hagi cregut justament en això, que els museus poden ajudar a les persones, és justament el que jo he volgut fer veure anant als museus, anant a les galeries d'art, anant a les llibreries, anant als centres petits, culturals, en el moment en què han obert, per mostrar que són no només llocs segurs, sinó també llocs necessaris perquè nosaltres puguem continuar vivint amb una qualitat de vida i en aquesta societat del benestar que tots volem no perdre. Volem no perdre, perquè de difícil ja ho tenim. Bé, tinc més coses apuntades, però us ho he dit ben de cor i de debò tot el que us he dit i deixo la paraula a la meva estimada consellera de Salut, Alba Vergés. Ella ja ho sap que l'estimo i ella també m'estima. Com no ens hem d'estimar? Si tenim a les nostres mans la salut de tots els catalans i la cultura de tots els catalans, què voleu més? Doncs vinga, Alba Vergés, moltes gràcies i gràcies moltes a tots. Moltes gràcies, consellera. No, la veritat és que sí que ens hem d'estimar, estimar-se és molt important també i en aquesta gestió emocional que ens ha tocat viure en aquesta crisi crec que l'impacte és fortíssim a nivell de tota la societat i com no dir-ho a nivell dels professionals sanitaris. Per tant, agraeixo poder estar fent un acte amb la consellera de Cultura perquè això vol dir que tenim projectes compartits. No? Arts en la salut, jo crec que és una molt bona definició de com aquests actius comunitaris, tot allò que tenim a la societat pot contribuir a tenir una bona salut i m'he quedat amb una cosa que ha dit el Guillem Nafà que molt important, que és que s'ha de tenir un objectiu clar dels projectes, específic, delimitat, definit, que el puguem avaluar, que en puguem dir resultats i que sobretot aquesta intervenció sigui feta compartida, no? Co-creada. Això és molt important i per això vull començar en primer lloc agraint doncs, a tot el món de la cultura, evidentment des del departament, al PP, doncs, avui especialment al PP Serra perquè ens obre les portes d'aquest museu per fer aquest acte, però també extensiu a la resta de museus de Catalunya que han volgut contribuir en aquest projecte on, doncs, s'ho diu, va de la Vall d'Àneu fins a Tortosa, passant per Igualada, tot s'ha de dir, pel Museu de la Pell d'Igualada, que és molt, molt interessant i coneixedor, no només d'un àmbit de l'art, sinó dels oficis, i com els oficis també han contribuït en aquest art i en aquesta creació, no, de com som nosaltres avui en dia. Crec que això és molt important, començant doncs, amb aquests agraïments cap a l'altra casa, però evidentment jo vull agrair no només la feina que heu fet des de Salut per co-crear això, sinó l'impuls. Per mi crec que ara és més important veure que hi ha projecte, que hi ha impuls d'aquestes iniciatives que la pròpia feina, perquè la feina ja l'acostumem a fer, però que hi hagi aquest impuls d'iniciatives per part doncs, del Guillem Nafac, de l'Institut Català de Salut, representat aquí pel doctor Gimón, i sobretot el doctor Ramos Quiroga, que ja no és la primera iniciativa que ens porta en aquest Arts en Salut. Permeteu-m'ho dir en català, perquè a vegades ho diem en anglès i sona molt bé. Doncs en català també sona bé. I crec que agrair-vos a vosaltres pel projecte concret, no? Perquè té aquest objectiu clar de tenir cura ara dels nostres professionals sanitaris.
Crec que moltes vegades hem intentat explicar molt que ha representat pels professionals sanitaris aquesta crisi de la Covid, però realment és un esforç extraordinari que han fet en unes condicions molt complexes, molt complicades, on a més d'aquesta part d'haver de gestionar amb la incertesa, amb un virus desconegut, d'anar aprenent cada dia, doncs ho havien de fer en unes condicions molt dures, és a dir, veient una realitat crua, crua dels pacients que estaven atenent, ja sigui des de l'atenció primària, ja siguin als hospitals, a les unitats de cures intensives, havent de treballar en unes condicions no habituals, com són els equips de protecció individual, que és importantíssim, però no és en absolut còmode treballar amb uns equips així. No? Per tant, les condicions de la gestió professional, però també de la manera que treballes, és complicat, i això fa que haguem de tenir molta cura de què hem viscut els professionals sanitaris i de... Com que això no s'ha acabat, malauradament, consellera, veure com aquesta gestió emocional d'ara ens pot portar a estar preparats pel que vingui, que també és incert, continua sent incert, malgrat n'hem après molt i malgrat estem en unes molt millors condicions de les que partíem d'inici, on el sistema s'ha preparat molt bé, on podem fer molt bona resposta també professional perquè coneixem més bé el virus, però també ens coneixem més bé nosaltres, i aquest esforç que hi hem posat també ens ha omplert d'orgull, no? de satisfacció de la resposta que hem pogut donar com a país. Però dit això, es porta a l'esquena aquest esforç ingent de les persones, i hem de cuidar sobretot a les persones que han de tenir cura de nosaltres i que ens han cuidat en aquesta primera onada. Perquè és veritat, i ho ha dit el Josep Maria Argimon, que potser pel fet de ser professionals sanitaris potser té un punt extra de que costa, no? Costa voler demanar aquest suport al propi sistema i trobar, no?, projectes diferents que et facin sortir, no?, del teu propi àmbit, i en aquest cas l'art, i a través dels museus ens posen un ventall esplèndid i un escenari diferent al que els professionals viuen cada dia, és a dir, sortir, no?, del nostre món, crec que també pot ser imprescindible en aquest procés de gestió emocional. Jo, a mi la veritat, m'emocionen aquests projectes perquè crec que tindran molta capacitat d'ajudar-nos, i al final un país no superarem això si no ens ajudem entre nosaltres. La base és la solidaritat, la base és que la societat entengui també pel que hem passat els professionals sanitaris per gestionar bé aquests mesos que ara venen. El virus no ha marxat, malgrat que estem en una millor situació, hem de poder dir missatges positius, però sempre hem de tenir aquest punt de prudència, de dir tot ho podrem fer, però sempre i quan estiguem prenent certes mesures, que no són mesures individuals, són mesures de solidaritat amb tots i totes, i sobretot de protecció de les persones més vulnerables. Si ens basem en aquestes premisses de reforç de les mesures higièniques, on amb els museus hi heu treballat moltíssim, reforç de la consciència de que una mínima distància ens pot protegir moltíssim i fa un salt endavant en tallar aquestes cadenes de transmissió, i que aquestes mesures de protecció, com pot ser les mascaretes, que també poden tenir una certa incomoditat, però són essencials, si volem recuperar activitat, si volem recuperar la vida, si volem que els museus tornin a estar oberts a la ciutadania d'una manera molt semblant a la que ho podien estar abans que aquest virus entrés a les nostres vides, i a nivell mundial també. Projectes, continuar fent projectes, obrint museus i sobretot posant una mirada especial cap als professionals sanitaris, em sembla essencial, i aquest projecte compleix aquestes tres coses, no?, que ens apropa, ens acosta a la societat, té cura dels que ens hem de cuidar, i sobretot té
aquesta mirada de construcció de nova realitat, que és la que ens ha de portar a partir d'ara. Segurament també em deixo moltes coses, però la consellera també n'ha dit moltíssimes. Agrair molt a tot l'àmbit cultural i sobretot agrair a tots els professionals, tots i cadascun. Crec que aquest, tenir un projecte així, és un reconeixement també a l'esforç i a la feina que han estat fent i que malauradament hauran de continuar fent al llarg dels propers mesos. Moltíssimes gràcies a tothom. Molt bé. Ens hem enrotllat molt. Sí, si voleu fer algunes preguntes, diuen. Us podeu aixecar. Hola, soc la Maria Casals, d'Informatius de TV3. Jo el que volia preguntar és aclarir exactament a partir de quin moment els professionals sanitaris podran fer ús d'això, si és a partir d'avui mateix ja, és obert ja, o a partir de quan. I aquesta nova normalitat, no? Aprofito que hi ha la consellera de Salut, aquesta nova normalitat que té a veure, doncs, què representarà, no? A l'hora de visitar al museu i de fer aquest recorregut terapèutic, que suposo que li podem dir terapèutic, aquesta és una altra pregunta. Doncs això, quines mesures? Ara parlava de les mascaretes, però hi haurà alguna mesura més a tenir en compte? Eren aquestes les preguntes. Gràcies. Bueno. Doncs el projecte està actiu a partir de la primera setmana de juliol, per tant, això és ja, la setmana vinent. I jo diria que ens hem de construir aquesta nova realitat. Per tant, projectes així, on el que fan és donar una opció als professionals sanitaris fora de l'àmbit formal, doncs de l'accés a una gestió emocional diferent. Ja vam posar a disposició del país en general eines com gestioemocional.cat, que ens ajudaven, sobretot donaven també molts consells, però també eren una primera connexió amb el sistema de salut de Catalunya, que crec que era molt important, a més en un moment on les persones estaven a casa, com ha dit la consellera de Cultura, i que per tant l'accés es podia veure minvat, no? O que no sabrien on trobar l'accés. Però pels professionals sanitaris específicament, en aquell moment doncs també es van desenvolupar eines des dels propis centres, però sobretot ara, que és el moment aquell de, no, de baixada, de que tens la sensació que ha passat una època, malgrat no s'ha acabat tot, i que poden sortir moltes coses, poder-los donar eines com projectes així crec que és important. Això és construir-se noves realitats també. Aleshores, sí, podem parlar de recorregut terapèutic, evidentment, és a dir, això ho fem des del punt de vista de salut, amb aquesta cocreació, però està absolutament fet des del punt de vista de salut perquè sigui terapèutic per a aquestes persones i per tant, doncs, sí. Només una cosa, en la línia de... Em sembla que el Josep Maria Argimon ho ha explicat, ho ha pogut dir, no? És a dir, aquesta confidencialitat quan els professionals puguin venir aquí, aquest, no? Deixar un món on tothom et mira i entrar i estar per tu i poder seguir un quadern així, crec que realment serà important per ells. Sí, jo volia dir que el que estem fent ara és presentar un projecte molt concret que ells han explicat molt bé, que és un projecte científic, de fet, perquè després en vol sortir una publicació científica, a part de donar a conèixer aquest projecte, els resultats d'aquesta iniciativa a tothom. Però no deixa de ser un projecte que presentem. Ara, jo voldria fer extensiu a tota la societat. És a dir, Salut vol que els sanitaris que han estat al peu del canó ara tinguin aquesta oportunitat de curar les seves ments a través dels museus, a través de l'art. Però no només de l'art vist, sinó que també
ho veureu si us donen o si fullegeu el quadern, un quadre els hi pot suggerir una pel·lícula, una música, una emoció que han tingut abans, que li retorna o que li ve canviada. La Magdalena de Proust, per exemple, li pot fer, pot servir el quadre. Per tant, ells fan aquesta experiència, però jo, com a consellera de Cultura, penso que tots podem fer aquesta experiència com a persones que hem patit l'allunyament de la cultura, la vèiem a les pantalles, la cultura. Ara el que hem de fer és tornar-la a viure, la cultura. Per això és important que els museus siguin llocs segurs. I la consellera de Salut ho ha dit, nosaltres hem fet una feinada grossíssima als plans de desconfinament. Els vam fer dels primers i ens hi vam dedicar molt amb els plans de desconfinament. I de fet, quan heu entrat en aquest museu, us han mirat la temperatura, heu passat per una alfombreta que té el líquid desinfectant, hi ha dispensadors de gel a tot arreu, és a dir, això és el que em van ensenyar el primer dia quan vaig venir. Consellera, mira que bé que hem fet la feina. I em van ensenyar el recorregut. I tothom ha fet molt bé la feina, perquè som gent molt responsable, la gent de cultura. El que volem és fer un servei públic. I aquesta és la nostra intenció. Per tant, presentem un projecte concret, però deixeu-me que ho faci extensiu a tothom. A tots ens ha d'anar bé tornar a viure la cultura en primera persona, el teu contacte amb el quadre, el teu contacte amb el que sigui, amb el món de l'art i de la cultura en general. Per tant, faig una crida a tothom, que vinguin als museus, perquè és bo per la nostra salut. I l'oportunitat me la donen ells, que han ideat aquest programa, aquesta activitat, que és tan focalitzada amb els sanitaris, que s'ho mereixen tot. I per tant és una manera de reconèixer i de fer homenatge a tots aquests sanitaris que ens han atès tan bé. Però tota la societat hem patit de diferents maneres. En diuen el síndrome de la cabana, aquest que hem patit nosaltres, que estàvem confinats a casa tants mesos. Doncs bé, tots hem tingut el síndrome de la cabana. Ens ha costat de sortir de casa. Jo vaig començar a sortir de casa perquè vaig decidir que m'havia de posar la disciplina de sortir, perquè si no m'hauria quedat a casa. Jo també, i tots, suposo. És més fàcil. Una vegada estàs dintre de la teva closca de cargol, surt d'allà. Doncs mira, hibernaré més temps. No, hem de sortir. I això és el missatge que volem donar. Nosaltres, obrint els museus tan aviat, obrint les biblioteques, fent que es puguin obrir les llibreries, que es puguin obrir els teatres, els cinemes, o estem esperant amb candeletes de tornar al cinema, amb totes les mesures adequades que ja ens han ajudat a flexibilitzar-les. Hem de tornar a gaudir i a viure la cultura en primera persona, no des de la pantalla. Gràcies. Josep Maria Argimon vol afegir una cosa de les que preguntaves, em sembla? Bàsicament. Amb el micro. Bàsicament, moltes vegades els professionals sanitaris o les persones que treballen en centres sanitaris serveixen precisament per provar experiències. I des d'aquest punt de vista, això és una experiència que nosaltres, com sempre, volem avaluar. Es publicarà o no es publicarà, això és el de menys, perquè no estem aquí fent un estudi, sinó una acció cap, en aquest cas, als professionals, però que avaluem. Si l'avaluació és positiva, si l'avaluació és positiva, vol dir que, en principi, és una iniciativa ben rebuda, que dona els seus fruits, i, lògicament, això, com tot, és ampliable i es pot ampliar a tota la ciutadania. Perquè és una iniciativa, com veureu després, que em sembla que hi haurà una demostració en què es basa la iniciativa, és ben senzilla. No? És entrar en el museu, tindreu seleccionat, si entrem per exemple aquí, entre 3 o 5 peces, 3 o 5 quadres, on tu faràs un recorregut primer per veure aquestes 3 o 5 i decidir quina és aquella peça amb la que tu et vols centrar o la que tu t'està dient alguna cosa. I a partir d'aquí, amb aquest quadernet, anar omplint les diferents accions que et van guiant des d'aquest quadern. Bàsicament, d'aspectes, com deia abans el doctor Ramos Quiroga, el Toni, doncs des de la pròpia respiració, aquest està suggerint, aquest una mica introspecció,
de poder tallar i de poder reflexionar que això a tots, evidentment, sanitaris i no sanitaris, és necessari de tant en tant. Però, per tant, primer pas, ho hem pensat per les persones que treballem en centres sanitaris, però el següent és, evidentment, tota la ciutadania. Una miqueta reforçar l'aspecte que hem comentat anteriorment, és a dir, aquest és un projecte, una iniciativa, en aquest sentit pionera, dintre d'aquest nou món Covid que ens està tocant viure. No té la finalitat de fer un estudi científic, però sí que té la finalitat, com a qualsevol acció que es fa des d'una vessant pública, avaluar en la mesura del possible i de forma, insisteixo, absolutament anònima, l'opinió d'aquella persona que ha participat, el veure l'abans i el després, no ens cal els noms de les persones, però és avaluar i tenir un feedback perquè potser hem de modificar aspectes. Jo voldria fer-vos, no sé si teniu tots el llibret, però fer-vos una mica 5 cèntims de les diferents parts, des del descobreix, com deia el doctor Argimon, selecciona el quadre, el desconnecta, que aquí són incorporat exercicis de respiració amb els quatre vessants, de coherència cardíaca, de concentra't, intentar aplicar tècniques mínimament de mindfulness, de l'aquí i a l'ara, d'acord? De deixar fluir aquests pensaments sense jutjar-los d'alguna manera, associar i després aquestes accions que hem cregut que podrien ser interès per tal de focalitzar aquestes emocions, des del dibuix, l'escriure i el crea, com us deia, doncs amb tècniques molt bàsiques, però que han demostrat en d'altres projectes aspectes positius de papiroflexa, com us deia abans. I el revisar i l'avaluar, i al final se'l demana, si vols entrar en un codi QR, per avaluar d'alguna manera què és el que t'ha semblat aquest recorregut i com has canviat des que has entrat fins que has sortit. Insisteixo que el volem també que sigui una eina, un espai on les persones puguin tenir aquest àmbit de tranquil·litat, de pau i de poder baixar aquestes emocions a vegades tan negatives que s'han viscut. I que no és l'única eina que hem de tenir a disponibilitat per donar suport als treballadors i treballadores de la salut. Aquesta és una iniciativa, aquesta és una eina, però de ben segur hem de tenir molt ben estructurat el suport, juntament amb les unitats de riscos laborals, etc., a llarg i mig termini, que això serà una cosa essencial. Hem comentat abans, perquè ho coneixem d'altres estudis i d'altres països també, als professionals de la salut ens costa consultar, ens costa demanar ajuda per la nostra salut física i també mental. És una forma, aquest projecte, de fer-ho més obert, més ampli i que d'una manera autònoma tu puguis adreçar-te sense donar explicacions a ningú més que a tu mateix i de trobar-te tu en aquest espai de tranquil·litat anònima, insisteixo. Si cada pregunta ens enrotllem. Hi ha alguna altra pregunta? Sí, alguna pregunta així telemàtica, no? Ah, telemàtica. Val, perfecte. Bon dia. Comencem les preguntes per via telemàtica. Traslladem la pregunta d'Anna Banyeres, de Ràdio Nacional d'Espanya, adreçada als directors del programa. Diu, podríem concretar el projecte? Com funciona quan arriba un professional? Podríem posar un exemple? Gràcies. Doncs vinga, nois. Se'l veu? Com s'ha comentat, a partir de la propera setmana ja estarà disponible per totes i totes les treballadores. Aquí? És aquest, no? Sí. Doncs com us deia, o com dèiem, a partir de la propera setmana ja estarà disponible. L'únic que cal fer és adreçar-te a un dels 16 museus que s'han comentat anteriorment amb la teva targeta sanitària i comentar que vols participar en aquest programa. El quadern és un instrument bàsic en el sentit que és la guia que et permet d'anar circulant
al llarg del museu i de fer les activitats, cadascuna de les activitats que estan pensades i dissenyades, està explicat com s'ha de fer, què s'ha de fer, d'una manera molt fàcil, molt entenedora, de tal manera que la persona, en el fons, és el que dèiem abans. Volem que s'empoderi o que s'apoderi i que d'alguna manera pugui, d'una manera autònoma, doncs, realitzar aquesta activitat una i tantes vegades com ell o ella consideri necessari. Traslladem també la pregunta de Susana Ruiz, de CERC Catalunya, adreçada també als directors del programa. Tenen alguna estimació de professionals sanitaris que vulguin participar-hi? Han fet una mica de sondeig abans d'arrencar la iniciativa? Gràcies. Molt breument, Susana, gràcies per la pregunta. Des de fa 2 anys existeix el grup motor, li hem dit així, d'Arts en Salut, doncs, i venim treballant des de diferents iniciatives, des de les iniciatives que hem portat a terme a l'Hospital Vall d'Hebron, iniciatives de l'Hospital de Bellvitge, dels centres de primària, amb temes de radioteràpia, per exemple, i com incloure l'art en aquesta situació també de salut. I el que sempre hem vist i una mica el feedback que hem tingut, sempre han estat adreçades a usuaris de la salut, és una bona acollida i unes bones, diguem-ne, valoracions de les accions que s'han fet. A hores d'ara, i el Guillem podrà donar més dades, no tenim una dada concreta de quanta gent voldrà, diguem-ne, consultar, però... Ah, bueno, sí, sí. Comentava el doctor Gimón, doncs, que hi ha 1.500 quaderns ja impresos, probablement hi ha molts més treballadors i si cal més, doncs es faran més. A hores d'ara no hi ha un número de dir, sabem que ens consultaran 100, 200, 300. El que sí que sabem és que a nivell nacional de tot el país, de l'estat espanyol, amb accions que s'han fet i que hem posat en marxa des de la Fundació Galatea o des de qualsevol centre sanitari, doncs amb accions, insisteixo, de tot l'àmbit de l'estat espanyol, durant l'època més crua de la crisi, doncs han consultat unes 300 persones. Això que vol dir que no hi ha un impacte, i tant que hi ha impacte. I per això es creen programes de salut específics per professionals de la salut, perquè sabem que ens costa consultar i que a més té un impacte molt marcat amb les accions i la nostra feina futura, evidentment. Jo aquí voldria afegir una cosa que crec que és molt important. En primer lloc, quan parlem de salut mental, i el doctor Ramos Quiroga segurament estarà molt d'acord amb mi, una de les potes importants és trencar l'estigma de salut mental. I l'estigma existeix en la societat i, evidentment, també ho tenim no, com a professionals sanitaris, que hi ha un punt afegit, no, i això ens ho han explicat, que costa o tenen tendència a no buscar aquesta ajuda professional formal. Per tant, i a més, doncs, amb el volum de professionals sanitaris que tenim, que són molts, 45.000 professionals de l'ICS, a l'Institut Català de Salut, però 140.000 professionals sanitaris de tot el país, tenim maneres, evidentment, de fer arribar aquesta iniciativa a tothom i així ho farem, perquè creiem que és una bona iniciativa. És una bona iniciativa que pot recolzar els professionals que nosaltres tenim el deure de poder-los protegir i poder-los cuidar més que mai, més que mai. Sempre el tenim, però ara més que mai. Per tant, jo celebro molt la iniciativa i n'estic segura que serà molt ben acollida, perquè és un concepte diferent i crec que és una manera d'activar aquests professionals com ho és amb la societat en general, no? A acostar-nos, doncs, a un món diferent que ens pugui ajudar. Pregunta, tot seguit, Anna McPherson, de La Vanguardia. Anna, quan vulguis. Hola. Jo volia preguntar-li... ¿Me oís? Sí, perfectament, endavant. Sí, gràcies. Volia preguntar-li a la doctora Ramos Quiroga o a qui pueda contestar-me. ¿Cómo se pone en marcha el sistema? O sea, ¿te apuntas o te llevas el cuaderno o simplemente te presentas en un museo y te inscribes en el programa? ¿Qué hay que hacer para usarlo? Y luego un poco, ¿qué esperáis de este proyecto? ¿Que sustituya a ese miedo a ir a la consulta? ¿Animará a ir a la consulta o lo que se pretende es que al menos tengan este apoyo emocional? Ah,
Gracias, Ana. El profesional, la profesional no tiene que apuntarse en ningún sitio. Lo que queremos es que sea espontáneo, fácil, accesible, con lo cual tiene que ir a uno de los museos, el que pues, más le atraiga, el que tenga más cercano, el que le sea más cómodo y acceder al museo, no hay más. Y no esperamos que sea un sustituto, sino lo que se espera es dar más recursos, dar un nuevo canal, favorecer en que las personas puedan consultar y tenerlo más fácil y tener otra forma diferente, otro canal más para poder pues, manejar de una manera autónoma esas situaciones que hemos comentado anteriormente. Muy rápidamente, Ana, la idea, como ha dicho, es primero anónima, no te has de apuntar a ningún sitio, lo único que has de hacer es llevar tu credencial donde trabajas, el único que es disciplinado aquí es precisamente el doctor Ramos Quiroga, que la lleva, por tanto, es enseñarla, la sacas i ja està. És l'única cosa que hem de fer, i repeteixo, absolutament anònim, gratuït, i aquí hem d'agrair molt doncs, la col·laboració de museus i de cultura. Quan parlàvem abans de quina és la previsió que nosaltres tenim, doncs això és molt difícil d'estimar, hem dit abans 1.500, però precisament com que home, anava a dir que museus no té una capacitat, diguéssim, restrictiva, al contrari, si en tenim... Ara sí que la tenim, no? Home, si venim als 140.000, no, però veritat que si fem 1.500 més, escolta'm, segur que seran benvinguts. Sí. I la tercera que deia la consellera abans i que jo he remarcat, això no és només pels treballadors de l'Institut Català de la Salut, és per tots, per tots els treballadors de centres sanitaris o de tots els treballadors sanitaris. Per tant, aquí hi ha una web que és recuperart.19, que és una web que és perquè no sigui de l'Institut Català de la Salut, on les persones trobaran tota la informació necessària per poder-ho fer, però que, insisteixo, és molt senzill i després anar seguint el quadernet. Sí. Perdó, guió19.org, però si cliques segur que ho trobes. Pregunta a continuació la Montse Espanyol del diari La Razón. Montse, endavant. Ai, perdona, no trobava l'àudio. Em sentiu bé, no? Hola, bon dia. Molt bé. Mira, jo volia preguntar si m'ha semblat sentir que això després s'extendrà a la resta de la població. No sé si t'han pensat en algun temps, algun moment. I després, quan veu presentar el projecte d'arteràpia amb les 15 migrants, ens veu presentar una obra, que era La Planxadora. No sé si en aquest cas també ens podria posar un exemple d'alguna obra al mateix Menat. No sé si el director ens podria parlar. Què ha passat amb aquesta obra per desenvolupar aquest projecte? Gràcies. Disculpa, jo no he entès la segona pregunta, eh? La segona pregunta, l'heu... Sí, no mira, la segona pregunta, quan vau presentar el projecte de les 15 migrants, ens vau ensenyar una obra, que era La Planxadora. Sí. No sé si en aquest cas també teniu pensat el director del MENA que ens podria posar un exemple d'obra perquè ens fem una mica la idea. Sí, la segona pregunta la contestarà el Guillem de Fac, la resposta sí, però la contestaré més específicament, no sé si també el Pepe Serra. En quant a la primera, la idea és, primer, fer-ho amb personal sanitari. Evidentment, el que diem és que també de manera absolutament voluntària, anònima, s'avalua, perquè nosaltres, qualsevol activitat que fem, hem i procurem sempre avaluar-la, perquè si al final no té cap mena de fruit, no continuarem amb ella, però si aconseguim aquest rèdit, si aconseguim, doncs, elements positius, clar que el podem estendre, clar que ho podem estendre a tota la ciutadania, perquè és un projecte, insisteixo, molt senzill, molt i molt senzill, que només seria que aquestes persones, ara parlo de la ciutadania en general, rebessin aquest quadernet, es pot recollir, es podria recollir a qualsevol lloc, APP, perdó, sí, per diferents raons que ja sabeu, i a partir d'aquí poder anar seguint tota l'actuació. I en quant a la segona, el Guillem us contestarà.
Abans de la segona, un segon. És a dir, això és el concepte de salut a totes les polítiques. Per tant, tot el que puguem treballar en els diferents àmbits de la societat i en aquest cas en cultura, jo crec que la consellera de Cultura ho ha explicat molt bé, és a dir, quina és la funció dels museus com a actiu comunitari que poden també tenir en salut, és cabdal. I per tant, ara estem presentant un projecte concret per professionals sanitaris en un context d'una epidèmia Covid, on ha tingut un impacte brutal, però és a dir, solucions, projectes de cara a tota la ciutadania en general n'hem fet, de cara a la ciutadania específicament doncs, que pateix, per exemple, estrès posttraumàtic, com hi va poder haver, doncs n'hi ha i hem de continuar amb aquesta feina. I això és el que jo crec que volia dir la consellera de Cultura. Salut a totes les polítiques ens ajuda moltíssim perquè dels determinants de salut sabem que la major part doncs, els tenim a la societat i que tenim actius que ens poden ajudar per bé. Referent a la pregunta de les obres, és significativa, és a dir, el que hem fet, el plantejament que els hem fet en els mesos participants, és que ells triïn de 3 a 5 obres que siguin, és a dir, no ara això queda malament dir-ho dintre d'un museu, no? Perquè anava a dir que l'obra és el de menys, en el sentit que els importa, el que ens interessa és que siguin molt diferents de temàtica, de mitjà, de medi, perquè així el que tenim és que garantim o li oferim un ventall de propostes amb les quals la persona es pugui identificar. És a dir, no té massa sentit fer un a priori amb algun tipus d'intel·lectualització, sinó el que ens interessa és que dintre dels fons dels museus, lligat amb el fons dels museus, amb els fons, això és també és important, és a dir, que cada centre visiti, que coneix més que ningú la seva col·lecció, triï 3 obres diferenciades entre si que permetin que una persona, quan accedeix al museu, tingui una panoràmica diversa de tipologia d'obres amb les quals una d'elles s'hi acabi vinculant més. No? Pot ser des d'una videoinstal·lació o una obra més tradicional, paisatgística o un retrat. Això els hi donem aquesta llibertat als museus perquè dintre les seves col·leccions ofereixin aquest ventall d'obres que serveixin bàsicament com a detonant de la vinculació de l'obra d'art amb la persona i que faci el seu pas. Per tant, més que parlar, per exemple, aquí al museu doncs està també acabant de, el MNAC està acabant de triar les obres, ara mateix aquí ho farem amb un Fragonard. Sí, ara mateix aquí farem un Fragonard, un Tiziano, són 2 obres que després podem anar a visitar, però la gràcia és que siguin obres significatives pel museu i que permetin aquesta varietat que permeti la identificació amb elles. Bé, els museus ja tenen les peces seleccionades. El MNAC, com que és tan gran i en té tantes, li ha costat més, però tots els museus ja tenen les peces seleccionades. També les té. És que no, perdoneu, perquè jo no sabia si després anàvem a veure les obres o jo haig de... Voleu que posi un exemple? O... Sí. D'acord. No, ho dic perquè en el cas... Aquí està millor? Sí. Així com en el cas del projecte que vam fer amb el doctor Ramos sobre l'estrès traumàtic, vam afinar moltíssim amb les obres. Jo entenc que aquí, com molt bé han explicat ells, es tracta més aviat d'una mena de palanca a partir de la qual és el propi subjecte el que genera aquesta trobada amb si mateix i tal. Jo, un exemple que us puc posar, que el tenim aquí a peu pla i vaig pensar que seria més fàcil d'anar-hi, és una pintura extraordinària que té el museu, segurament un dels millors fragonards que hi ha al món, que és un cavaller que està abeurant el cavall, està parat a descansar i està sentat molt còmodament, d'una manera molt relaxada, està pintat d'una manera molt dinàmica i té el cavall a darrere que està bevent aigua i és... Té un punt vital, alegre, té un punt content. Aquí el problema, com deia molt bé el Guillem, és, diguem, jo crec que l'obra és el de menys, el que no farem és posar el martiri de Sant Cugat d'Aine Bru, que és un senyor que l'estan degullant, perquè relaxar-se amb això costa una mica. Llavors, el que passa és que entengueu que en el MNAC hi ha en aquests moments quasi 5.000 obres penjades, llavors aquest grup de 5, a mi me n'han sortit 100 de grups de 5. O sigui, tants com vulguin ells. Per tant, jo crec que aquí també és una mica ajustar perquè el que vingui pugui triar, perquè pot fer això. Havíem triat aquí baix també Reixemir Roc un retrat magnífic de Tintoretto, que és un individu que et mira la cara, que no pots esquivar-lo, que tens els ulls clavats i que també és una mica aquest exercici d'introspecció. Penseu que en el fons això que estem fent
és una cosa que, com molt bé ha dit la consellera, nosaltres li demanem a tothom que ve, que no és tan difícil, no és tan fàcil. El públic ha de ser crític, jo, perquè entengueu la metàfora, diguem, els quadres no són una estufa que emet calor, són una manta. Si et vols abrigar, has d'agafar la manta i te l'has de posar. Si et poses així davant de la manta, no. El quadre no és estufa, és manta. Quan explico això, tothom ho entén. Llavors, s'ha d'agafar la manta, te l'has d'embolicar, te l'has de posar com vulguis. Tapes els peus, tapes el cap o te la poses al coll. Amb l'art passa el mateix. Llavors, el que s'ha de provocar és aquesta trobada, i si pot ser amb poca informació, perquè si comencem amb Fragonard i el segle no sé què, la tècnica, ja ho espatllem tot, perquè és com que et fotin amb el llistí de telèfons en el cap. En canvi, si entres directe i tu expliques el que veus, generes un vincle i aquest vincle és el que et dona emocionó. Penseu que el que es recorda d'un museu són els vincles emocionals, les experiències emocionals. La informació racional no genera record ni genera impacte, perquè, entre altres coses, està aquí en la butxaca del telèfon contínuament. Llavors, el que hem triat són aquestes obres que tenen aquesta capacitat. Aquest cavaller de Fragonard podria ser avui i podria ser fa 1000 anys. És un senyor que està content, està descansant, està orgullós, va vestit elegantment, és un tipus estupendo, i és un quadre moderníssim. Llavors, una mica el que hem fet és això, de manera que els professionals també puguin triar. Ja hem tingut en compte també coses de gènere i d'aquest tipus. A la sala també tenim el director de la Fundació Pau Casals, que també col·labora en aquest projecte, i del Museu de Cerdanyola i de Sitges. A Sitges han triat un rossinyol que es retrata ell mateix, que és extraordinari, oi? I el mirador. Tots heu anat al Museu de Sitges i, per tant, aturar-te allà al mirador és aturar-te davant del món sencer, el físic i el no físic. En fi, si algú vol dir alguna cosa dels seus museus, també serà molt benvingut, perquè són 16. Sí, deia que des de la Fundació Pau Casals estem molt contents de participar en aquesta iniciativa. És el català més universal i l'experiència de la visita ja en una situació normal és extraordinària. Però li passo la paraula a Núria Ballester, que és la directora del museu i qui ho coneix bé. Bé, moltes gràcies. A nosaltres ens fa especial il·lusió formar part d'aquest projecte, no només per la figura de Pau Casals, sinó perquè en el nostre museu l'experiència creiem que no només serà a través de l'art, sinó a través de la música. És a dir, si algú ha visitat el museu, està ubicat, a més, davant de la platja de Sant Salvador i una mica el que ara deia la consellera, no? És a dir, és un espai que no només permet retrobar-se amb l'art i amb la música, sinó també amb un paisatge extraordinari, amb unes vistes al mar Mediterrani que són fantàstiques i que creiem que pot ser molt útil. Estem molt contents d'aquesta iniciativa, creiem que doncs, formar-ne part ens ajudarà també a créixer com a museu i en aquests projectes que relacionen art i salut, i convidar a tots aquells que, com ha dit la consellera, que no siguin del ram sanitari, però que també tinguin aquesta necessitat de trobar un espai de relax i de pau, doncs, que vinguin i que participin d'aquesta iniciativa. Gràcies. També hi ha el Museu de Vic a la sala. Una pregunta més, vinga. Sí, ja anem per l'última pregunta. És el torn de Maria García, del diari Ara. Maria, quan vulguis. A mi m'agradaria preguntar, per una banda, dèieu que va per tots els professionals sanitaris i que no només tinguin símptomes greus, sinó també els lleus. Exactament per quins símptomes, diguéssim, estaria especialment recomanada aquesta activitat? Això, per una banda, quan parleu de personal sanitari, està inclòs també el personal de la neteja i el personal administratiu dels centres hospitalaris? I la tercera, sí, el quadern és el mateix per tots els museus o cada museu té com el seu quadern amb la seva experiència o el seu recorregut? Molt bé. Començo, Estan inclosos tots els professionals sanitaris, és a dir, totes les persones que treballen en l'àmbit de salut, doncs que realment, simplement amb l'acreditació de que treballen en el nostre àmbit, de forma gratuïta, sense, és a dir, amb aquesta confidencialitat, és a dir, sense cordes, sense lligams, doncs poden accedir
poden accedir a aquests 16 museus que tenim al nostre país i, a més, repartits per tot el territori, que això també és equitat territorial. El sistema de salut sempre busca aquesta equitat també en l'àmbit territorial i en aquest cas, cultura doncs ens dona aquesta opció. Doctor? Ràpidament, quan jo comentava abans la sintomatologia lleu, comentava que amb la doctora Aguila Fidel, la psicòloga clínica que porta el programa de trastorn per estrès postraumàtic de l'Hospital Vall d'Hebron, doncs pensàvem sobretot en sintomatologia d'ansietat, cert insomni que pot haver-hi en alguns professionals després de tot plegat, i aquesta baixa sensació d'estat d'ànim que pot existir. Totes aquestes emocions i tots aquests estats, diguem-ne, de salut són absolutament dimensionals i arriba un moment que per la intensitat, per la freqüència, per allò que t'està perjudicant a l'hora d'adaptar-te al teu dia a dia, doncs incrementa de gravetat. Òbviament, una persona que tingui, imaginem, fins i tot idees de suïcidi que pot passar, o fins i tot una persona doncs, que vegi que no pot anar a treballar cada dia perquè se li fa una muntanya enorme, perd la gana, no hem d'aplicar una eina d'aquesta com la que estem posant aquí de manifest, sinó d'altres tipus de tractament perquè són situacions molt més greus i necessitem una interacció amb els professionals. Aquí estem parlant de sintomatologia que de vegades pot semblar menor, però que si tu no dones una eina per intentar manegar-la, és aquella que en el temps s'acaba complicant i acaba després, en alguns casos, arribant a aquestes situacions que s'ha comentat anteriorment. Per tant, penseu que és una mesura que també vol ser, sobretot, molt preventiva. Sabem que ha passat situacions complexes, hem viscut com a país un fet i des de la clau, diguem-ne, de personal de la salut, de no poder entrar la gent a l'hospital, de no poder acomiadar-se de les seves persones i nosaltres saber doncs, d'entomar aquesta situació i en la fase final doncs, ja poder rebre en els processos de final de vida les famílies, ha estat una situació que per molta experiència i per molts anys que portis treballant ha estat molt dura per molts de nosaltres. I és per això que des de les administracions s'ha d'estar a prop del personal que ha estat visquent aquestes situacions al llarg de la crisi. I aquesta és una eina més, insisteixo. No s'ha de veure com l'única eina o l'únic recurs que posarà l'administració i també els llenço el guant que ens posin més recursos també, però no és l'únic que ens ha de posar l'administració, però sí que és un bon recurs perquè molta gent que pot estar sentint aquesta sintomatologia pugui a través d'eines culturals, eines que volem que en el fons també siguin lúdiques, perquè no, doncs poder manegar d'una manera molt autònoma i des de l'anonimat i des de la tranquil·litat de poder adreçar-te a un museu doncs, a aquesta sintomatologia. Molt bé, crec que ja està, no? Doncs moltíssimes gràcies, consellera. Sí. Moltes gràcies a tots per haver vingut i aneu als museus i viviu la cultura.